Bueno, pues después de ver esa maravilla de vídeo, que es... Chulo, chulo, chulo. Tú sabes, algunos se estarán preguntando, ¿cuánto costaría hacer Estrella en el Mar? La composición, la música, el vídeo, la estrella que participa, Sergio Dalma. Pues no mucho, la verdad es que no mucho. Pero ya le hubiera gustado a Lluís Ortega contar con la mitad del presupuesto. Sí, home, Lluís Ortega no ha tingut ningú pressupost. Ahí està. La realització, producció, creació, filmació, postproducció, composició musical de tota la pel·lícula Entre Bessons, el pressupost ha sigut absolutament zero. Zero. Perquè bueno, pues, la gent de l'Associació de Cineastes Cananeus doncs és una associació sense ànim de lucre i a més no tenen no solament ànim de lucre, sinó que no tenen un duro. Com han de lucrar-se si no hi ha un duro? I a més ningú els hi dona ningú pressupost perquè està a l'època com per anar donant pressupost. La veritat és que van posar-ho en marxa, bueno, ens ho conten de seguida en aquesta entrevista. El més important, el caché més important es va començar a inflar quan va aparèixer ja la presència d'artistes invitats com Sergi Nebot, també estava Sergi Nebot, no. Que pidió una roulotte con unas toallas negras y toallas negres, perquè no se sap mai. Després te rentes la xella i queda una mica tacada la blanca i dius, no, que me la donen negra i així no es veu. El catering, no se pide un montón de cosas. Sí. Bueno, és igual, la veritat és que ens ho vam passar molt bé i va ser una cosa molt divertida. Jo vaig participar un trosset només, una tarda, vaja. Però ja està quasi a punt. La gent d'Alcanar, de tota la zona nord de la província de Castelló i sud de Tarragona, segurament acudiran ansiosos a l'estrena, que serà aquest mes d'octubre. Sí, senyor, el día 14, el viernes 14 de octubre en Alcanar. Mientras tanto, el resto nos lo cuentan sus protagonistas, incluido Sergi, que también sale. Bueno, una miqueta. Mireu, aquesta claqueta que tinc a la mà, que és una claqueta de cinematogràfica, no? Bueno, és la que m'ha portat el Lluís. Per cert, bona nit, Lluís, què tal, com estàs? Que ha vingut acompanyat del Juanma. Hola, Juanma, què tal, com estàs? Bé. Bé, no deixis el micròfon, eh? Tu el micròfon hi ha aguantat fort, eh? I la Lorena, hola Lorena, guapa. Hola, què tal? Que són, bueno, director i dos protagonistes, potser dels papers més importants de la pel·lícula, d'Entre Bessons, un thriller canareu. Està bé això? Ho he dit bé això o no? Ho has dit molt bé. És un thriller canareu, no? Sí, sí. Perquè sou l'agrupació de cineastes canareus, ho he dit bé? Associació de cineastes canareus. Què és exactament això? Pues som un grup d'amics que, bueno, en la idea de fer cine i tal, pues vam començar allò. En principi, pues, primer vam fer la pel·lícula aquella, El secreto de Waken, allò, pues, poquet a poquet, i bueno, després vam dir, hosti, pues l'acceptació va ser bona, pues podríem anar més, i llavors, pues, ajuntant idees i tal, vam crear el que és l'Associació de Cineastes Canareus, i bueno, cada vegada s'hi va afegint més gent, músics i tal, i gent que ens ajuda, gent que vol actuar i col·laborar, i la veritat és que té una acceptació molt bona. Molt bé, i Entre Bessons, que és una història... Ara entrarem en la història pròpiament truculenta dels seus protagonistes, ara entrarem en aquesta història, però que és una història que neix després de l'èxit del Secreto de Waken, no? Sí. O ja la tenies al cap? No. Una vegada vaig... En principi el Secreto de Waken només va ser un hobby, allò, però bueno... Bueno, i això també, no? Perquè per menjar, no? Ja. Clar, és un hobby. Però quan la vam acabar, pues, allò que tens un monillo de seguir una miqueta més, i vaig dir, hosti, pues ara farem un curt. I llavors, pues, allò que vam començar a fer el curt i tal, i una vegada vam tenir acabat, pues, allò que dius, hòstia, pues, en aquesta història se li pot treure molt més suc. Clar. I allò vaig començar a pensar, i el guió, i i pegant-li voltes, allargant. Llavors, parlant amb Lorena, que ja estava decidit que seria la protagonista, pues, allò, pues, hosti, pues anem a... Ella m'ha dit, hòstia, pues tinc una idea també, no sé quantos, i què tal si li fiquem una mica de romanticisme, i una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà. Llavors, pues, també, Javi Lavernia, també, o sigui, pues, al final afegim-li una miqueta més d'intriga i una miqueta més de salsa. I al final, pues, entre els tres, pues, va quedar un guió que al final, hora i mitja de pel·lícula, el que tenia que ser un guió. Hora i mitja de pel·lícula, que diguéssim, plena d'història i de suc, vull dir que no és allò de vegades, aquelles pel·lícules que dius, és una pel·li feta per aficionats, que sigui dit amb tot el carinyo, això d'aficionats, perquè és una cosa, ser aficionat a alguna cosa és una cosa molt vella. És per aficionats i dius, hosti, quin rotllo de pel·lícula, no? Aquesta no té temps d'avorrir-se, no? Aquesta és intensa. És intensa, no? Bueno, i la Lorena, que estava dins d'aquesta història, el Lluís, que és un embolicador, i arriba un dia i diu, anem a fer una pel·li, no? O què, com va això? Sí, bueno, jo ja havia fet un curt, havia protagonitzat també un curt en ell, i bueno, es va acabar i ja està. I un dia, parlant per internet, m'ensenya un guió que tenia preparat, i jo el vaig llegir i dic, ostres,
que guapo, no? Allò que jo ja me veia al paper, però jo no li vaig dir res a ell, clar, és ell el que té que triar els actors i tot. I quan vaig acabar de dirigir-lo, què tal, què opines? Oh, m'agrada molt, i agarra ell, diu, vols el paper protagonista? I dic, ostres, pues sí. I tant, ho estava esperant, no? Estava esperant en candeleta. I sí, així vas començar. Tal com ha dit ell, vam retocar algunes cosetes, li vam afegir unes altres i... Tu vas afegir la part romàntica? Perquè m'ha fet gràcia, diu. Ella va afegir més romàntica. Bueno, jo vaig donar una miqueta d'idea, no? A veure, aquí ho ha fet tot ha sigut ell, però 4 idees sí que les vaig donar. Diuen els que en saben que en cinema, per l'amor de Déu, no et posis mai a treballar ni amb nens ni amb animals. Tenim el Juanma, que és el nen, i jo sóc una mica animal, i per això em van dir, vés-hi tu a la pel·lícula. Juanma, com estàs? Bé. Sí, estàs content? Bueno, el que més ha disfrutat de la pel·lícula ha sigut tu, que sí? Bueno. Perquè quan ve el Lluís i et diu, escolta'm, va, que jo vull que participes de la pel·lícula, com va ser això? Pues a veure, primera, Lluís no m'ho va dir. Ah, no? Que m'ho va dir la Lorena. Vale. Segona, pues que vaig dir, pues vale. Claro, que sí, home, i tant que sí, no? Sortir una pel·li, té que ser xulo, això, no? Ja t'has vist? Perquè, clar, això ja està quasi acabat. Pues no, encara no. No t'has vist? No. Amb alguna imatge sí que t'has vist. Bueno, sí. Algunes... Sí, a un plis-plas. Vale. Mira, anem a veure un plis-plas, que diu el Juan. El miro aquí. Anem a veure un plis-plas. Tenim un avenç, que seria el tràiler, no? Ja per el teixir que diuen els americans, per anar fent boca del que és Entre bessons. Dos semanas. No sé si aguantaré mucho más. Pero todavía no os habéis dado cuenta de con quién tratáis. ¿Y tú qué estás aquí? Tengo una idea, pero no sé si funcionará. ¿Tú preguntarle por qué? Ets imbècil o què? No sabia qui acudir. A mi no em sembles dolent, a mi em sembles guai. Aquest és el problema. On vas? Sé que no te'n vols anar i que vols que et retingui aquí. T'estàs passant dels pobles, Hola, David. Com va? Bé. Espero que salga bien, porque si no estamos muertos. Ja ho heu vist, Entre bessons, Tota una història de violència, en alguns casos, en moments àlgids, Sí. una història sensual, també hem vist uns moments picantets teus, també, Sí o no? Bueno, això no és tot, Bueno, ja m'imagino, no? Això és un petit avenç del que hi haurà la història. Sí, que, a més, conta'ns, de què va? Podem avançar de què va, encara que sigui una pinzellada, no? A part de violència i tindre un romanticisme, també té una miqueta de comèdia, també, i més que res, intriga, molta intriga, perquè estem com fent una mica bobejar a l'espectador tot el rato, descobrint-li coses noves i liant una mica la troca tot el rato. Bueno, però és curiós perquè són dos germans que són bessons i que els dos són tu, els interpretes tu. Sí. Que no haurà sigut fàcil, tampoc. Tècnicament, vaja, no sé si és massa complicat o no. Tècnicament ha sigut, sí, una mica difícil. Ha sigut bastant d'efectes especials i, vaja, sobretot coordinació a l'hora de... És que hi ha una escena, per exemple, que parlem un en l'altre, a l'hora de coordinar els diàlegs se va tindre que repetir bastant, però, bueno, al final va quedar prou bé. I tu ja has vist gairebé tot el muntatge? Sí. Bueno, falten una mica algunes cançons, però pràcticament ja el muntatge està acabat. Lorena, va, l'experiència, perquè aquí tu has dit, sí, em va trucar el Lluís, em va semblar interessant i em vaig apuntar en aquesta història, però l'experiència, una vegada t'hi poses ja. L'experiència molt bé. A més, treballant amb ell també és un gran professional, la veritat, ha tingut molta paciència, perquè no és gravar i ja està, no, mos equivoquem, hem de parar, no mos sabem el guió a vegades, a veure, són coses que passen, no? I ell ha tingut molta paciència i hem treballat molt a gust, i jo i tots, claro. Però jo vaig participar, la gran atribució d'aquesta pel·lícula, no, és igual, és conya, em va donar el Lluís, fes un paperet aquí molt curtet,
que dura l'escena 3 minuts, potser no tant? 4. 4, que vam estar tota una tarda de dissabte, no? Mira, aquí estem veient, aquí tenen unes imatges. Ja són fotos, això, no? Afortunadament, no? Perquè no hi ha moviment. Vale, però vam estar tota una tarda, vull dir que imagino que per fer tota la pel·lícula, imagina't tu, no? Sí, la gent potser no entén a quin nivell de treball estem parlant. La pel·lícula ha costat un any de fer, perquè el guió se va començar a escriure sobre l'octubre-novembre de l'any passat, i la postproducció, muntatge i música i tot s'ha acabat aquesta setmana, pràcticament. Vull dir que un any, fica-li. Juanma, el teu paper què és? Va, tu què fas aquí? Pues a veure, faig de fill de la Lorena i del Besorric. Del fill de la Lorena i del Besorric. Però hi ha un Besor ric i un Besor pobre. És com hombre ric, hombre pobre, no? Un rotllo. El pobre té mala bava, no és un tio perillós, no? Bueno, és una de les incògnites de la pel·lícula. Vale, això, llavors ja no m'hi callo, clar. És que a mi em passa com aquells actors que fan el seu paper i no saben res de què va, perquè jo no sé de què va la pel·lícula. Ho han mantingut bastant en secret, el guió. La resta d'actors tampoc saben què passa amb la resta de la pel·lícula? Bueno, qui se l'ha llegit, sí. Lorena, per exemple, sí que ho sap. Sí. Juanma no. Juanma no. Però no te l'has llegit perquè tens mandra o perquè no te l'han passat? Pues... No te l'han passat. No li han passat. Bueno, va, i fas del fill de Lorena i del Besor ric. Sí. I què tal la teva experiència a la pel·lícula? Pues bueno... Apropa't una miqueta al micròfon, em diuen per allà baix. Bé. Sí? Sí. Interessant, no? Repetiries o què? O en alguns moments vas dir, hosti, que no s'acaba això, tu quin rotllo aquí, tota la tarda per fer això. Pues repetiria. Sí, repetiries? Sí? Sí. T'ha agradat això, no? Sí. Vés a saber, igual no se sap mai. De repente en aquella estrena a l'octubre ja al Canà resulta que hi ha un tipus amagat que busca talents i de repente diu, Juanma, que m'ha agradat molt. Com es diu el teu personatge a la pel·lícula? Ferran. Parlem de l'estrena, va. Quin dia m'has dit, d'octubre? El dia 14 d'octubre, divendres, a l'Auditori José Antonio Valls d'Alcanar. I porta oberta o què? A les 10 de la nit. Però això estarà rebentat. Sí, llavors l'estrena serà el 14, llavors el dia 15, que és dissabte, la passem a les 7 i a les 10 i quart, i el diumenge la passem a les 7 de la tarda. I, escolta'm, on pot anar a parar això? On pot anar a petar? Pues no ho sabem, depèn de l'acceptació, ja mos agradaria a nosaltres arribar ben lluny, però bueno, de moment començarem al canal. L'altre, pues, per exemple, l'han posat a Ulldecona i l'han posat a Amposta. Perquè no sé si heu pensat en la possibilitat, o has pensat en la possibilitat de portar-lo a algun tipus de festival de cinema amateur, Sí, que he pensat la possibilitat. I què tal? Estic esperant a veure la resposta del públic canareu i la gent que puja de Vinaròs i d'Ulldecona, i a veure com reacciona, si agrada, si no, i llavors, pues, segons les crítiques i tal, no les crítiques, una miqueta el que opina, llavors, pues, sí que m'agradaria presentar-la, sí. Mira, aquí hi ha imatges del rodatge, aquest tio és bo, aquest, jo el conec, jo l'he vist a la tele, aquest. No, però es notava aquest ambient de molt bon rotllo, no? De passar-s'ho molt bé tothom, no? Fent allò que feien, malgrat que eren hores i hores i hores i hores, no, Lluís? És la idea, un hobby, pues, la idea és esta i bueno, com que la gent aquí, tota la gent col·labora allò, pues, de bona gana, pues no és plan de pegar-li la bronca a ningú, ni mucho menos. Llavors, pues, un bon rotllo total. Sí, però ets un embaucador, perquè aquí et fotut als amics, a la nòvia, a la família, a tothom, no? Clar. Sí, a l'alcalde del Canà, també. A l'alcalde del Canà, també? Sí. Quin paper fa l'alcalde? Fa l'alcalde o què? No, fa de senyor Agustí. El senyor Agustí. I no et puc dir més. Vale. No, és que clar, no puc preguntar res, no pot dir res. No, clar, no, si no pots dir res, que tinc que preguntar, no? Mira el Juanma, aquí. De què vas vestit, aquí? De Sant Antoni. De Sant Antoni. Que anaves suposa que vas a un acte, que té que portar-te algú de... És un ball típic del Canà. Sí, ja, però vull dir que en aquest moment de la pel·lícula què succeeix? Estàs ballant allà? Sí, estic ballant i... pues... I ja està, i balles. Que Déu-n'hi-do. Mira, si em fessin ballar amb mi seria terrible. Sí, tenia moltes ganes de treure... A l'altre, pues, per exemple, vam gravar la cabalgata dels Reis del Canà, llavors pues, mos vam fotre per ell pel mig, que sempre mos agrada pues, en moments d'estos de gent, sempre involucrar-nos, i en esta pues, vam dir, hosti, pues va, ara toca el Ball de Sant Antoni. I, hosti, mos va superbé per a fer una escena allí mateix, una escena romàntica, al mig del Ball de Sant Antoni. I vau anar, clar, no vau muntar el Ball de Sant Antoni, això que vau anar el dia del Ball de Sant Antoni, clar. Sí, allí anàvem en totes les tomes. I la gent sabia que anàveu? No, aquell dia encara no. No es va enterar ningú. I no es va enterar ningú que estàveu filmant allò? No. Perquè, clar, com que hi havia tantes càmeres i tal, pues, Juanma es va posar a ballar, va fer el seu paper, que ningú sabia que realment estava ballant i fent... I que l'estàveu filmant per la pel·lícula? I filmant per la pel·lícula. Nosaltres també sortíem en aquella escena, vam fer el nostre paper, però, clar, la gent
No se'n va donar. No se'n van donar compte, no. Molt graciós perquè no se'n va donar. Bueno, tenim més imatges que m'heu portat... Ah, mira, fotografies, no? Bueno, aquestes han vist algunes al tràiler també. Mira, aquest és l'alcalde, aquest és el que havia vist abans, sí. Alfons Montserrat. Bueno, i tot, evidentment, tothom... Javi Labèrnia, també co-guionista, també. Que fa també algun paper, evidentment. Sí, d'Albert. Aquest el conec jo, aquest d'aquí a la dreta, no? Sí, Dani, el del Mandràgora. Ah, molt bé, la cafeteria Mandràgora de Vilanastre. Que també és el que mos ha fet el pòster promocional de la pel·lícula. Gran fotògrafo. Que fan ulleres perquè no han dormit, no? I aquests nens? Els bessons... Els bessons de menudet. De bebè, sí. Molt bé, clar, perquè hi ha que... Aquí adolescents... O sigui, hi ha una història o sigui, ja també transcorre explicant la història d'aquest parell de germans. Hi ha una seguida per conèixer bé el motiu de tant de rancor i tanta... Jo estaria aquí parlant fins demà, però ja estan a punt de matar-me, perquè escolta que ens estem menjant el temps. De veritat, moltes gràcies per vindre. Lluís, que hi hagi molta sort. El dia 14 m'has dit, no? Sí. El dia 14. Divendres 14 d'octubre? Divendres 14 d'octubre, a les 10, a l'Auditori José Antonio Valls, l'estrena, i llavors la passarem el dia següent, a les 7 i a les 10 i quart, i el diumenge també a les 7 de la tarda. Bueno, això hem de parlar amb el canal que la passi. Una vegada estigui feta l'estrena, que la passin aquí a la tele, també. Claro que sí. Aquí a la tele, i la gent que disfruti. Lorena, moltes gràcies, guapa. Moltes gràcies a vosaltres. Juan Machato, que vagi molt bé, eh? Sí. Ha nacido una estrella, podem dir, eh? Lluís, felicitats, de veritat. Moltes gràcies. Nosaltres seguim aquí. Tenim més de bòlit. Vaja, no tan ben fet com aquesta pel·lícula, però també hi ha programa, ja t'ho dic ara. ¿Sabes cuál es el secreto del éxito de Restaurante Bergantín? Utilizar nuestros mejores ingredientes del mercado y la lonja. Recetas cocinadas con todo el cariño.